Tic-tac, Pau i Gaceta. quina és la teva pel·lícula preferida i per què? Pues jo tindria un munt de pel·lícules preferides, però potser la que més m'agrada és Un espia i medio. De què va aquesta pel·lícula? És una pel·lícula d'acció en la qual un personatge important, Dwayne Johnson, i bueno, és acció, comèdia, una mica de tot. M'agrada bastant. De quin director és aquesta pel·lícula? Marshall, diria, sí, Marshall. ¿Prefereixes mirar pel·lícules a casa o al cinema? Jo crec que al cinema, perquè a casa és que no tinc molt temps per mirar pel·lícules. Llavors, quan vaig al cinema, pues, m'hi compro les palomites, miro la pel·lícula i Quin és el teu gènere preferit? jo crec que està una mica entre la comèdia i l'acció. Jo, però potser més la comèdia. Quantes vegades veus del temps?